Soc en nom de l'equip del Cursal, del Diner i de la banda de la Unió Musical del Bages us desitgem que tinguem un bon any 2021 i que va de passar unes bones festes. Avui ens fa il·lusió un any més i en fa molts que la Unió Musical encerta la programació del Teatre Cursal aquest dia 1 de gener i una programació que continuarà a les properes setmanes i mesos amb tres propostes que us poden interessar i que, com fem sempre, us les recomanem. La primera serà el dissabte que ve, dissabte dia 9, a les 6 de la tarda, en què tindrem la secció de metall de l'Orquestra Simfònica del Vallès, en què serà un concert de música de pel·lícules, es diu Herois del Cinema. Un altre concert que també ens fa molta il·lusió de que finalment arribi és el concert amb veus de dona, que la Mireia Pintor, acompanyada del seu espòs, i de l'actriu Sílvia Bel, farà el diumenge dia 17 de gener al Teatre Conservatori. Aquest és un dels concerts que es va suspendre el mes de març, en aquest cas no va ser encara per cosa de la pandèmia, però es va haver de suspendre i finalment doncs, arriba al Teatre Conservatori. Diumenge dia 17 de gener a les 6 de la tarda. I un altre concert ja pel dia diumenge 28 de febrer tindrem la sort de tenir, una vegada més, però és molt freqüent, l'Orquestra Simfònica de Barcelona i Nacional de Catalunya, la OBC, que farà un concert amb músiques de Pau Casals, en aquest cas amb músiques de Gerard, de Manent i de Beethoven. Això serà el diumenge 28 de febrer a les 6 de la tarda aquí al Teatre Cursal. I ara passo la paraula al Josep Maria Sala, president de la Unió Musical del Bages, que també ens adreçarà unes paraules. Gràcies per ser-hi. Moltes gràcies a tots els que heu vingut, tots els que esteu aquí. Gràcies també al Cursal, que confia en nosaltres. I és clar, confia en nosaltres perquè vosaltres també ens doneu la confiança d'assistir a aquest concert. Aquest any amb cadires buides, però què hi farem? La situació és la que és. És l'any que la Unió Musical del Bages compleix el 25è aniversari. Si bé des del principi el concert de cap d'any ja havia fet primer el conservatori i ja més endavant aquí el Cursal, el concert aquest de cap d'any és el 24 perquè es va començar l'any següent. Us dono les gràcies que són aquí, us desitjo a tots molt bon any, si pot ser una mica millor que el que hem acabat ara, i us convido doncs, a passar una bona estona amb tota una sèrie de músiques que hem preparat per aquest moment, amb una part de músiques descriptives, després músiques pròpies ja d'aquests temps de Nadal, cap d'any. Crec que us agradaran, crec que disfrutarem i també tindrem amb alguns d'aquests números l'actuació de les noies de l'escola de ballet Somnis de Mollà, que dirigides per Maite Guerrero, ens acompanyaran també amb algunes de les peces per donar-hi una mica més de constitucionalitat. Moltes gràcies a tots i us deixo ja amb la Unió Musical del Bages, dirigida per Didac Miralles. Excepcional que estem vivint, us informem que hem reduït l'aforament de la sala per tal de garantir la distància de seguretat establerta per les autoritats sanitàries. Us recordem que cal que porteu posada la mascareta durant tota la funció. Com sempre, us demanem que mantingueu els vostres telèfons desconnectats i qualsevol altre aparell que emeti senyal acústic o lluminós. Així mateix, us recordem que no està permesa la realització de cap mena d'enregistrament de la representació. Finalment, és important que quan acabi l'espectacle us mantingueu asseguts a les vostres butaques. El personal de sala us indicarà quan podeu sortir. Que gaudiu de l'espectacle!
Bona nit a tothom, ara sí. Acabem d'escoltar la primera peça del concert d'any nou. I de quina millor manera podríem encetar l'any 2021 que escoltant l'obra mestra de Richard Strauss, Passi a lo Zaratustra, amb el magnífic arranjament de Robert Longlied. La segona de les peces d'aquest concert és una obra majestuosa, imponent, i ens parla d'adjectius i mots que aquests últims mesos han estat molt presents a les nostres vides. Esforç, superació, lluita davant de les adversitats. Tres temes principals: riure, pensar i plorar. Una composició feta per a ser interpretada per la banda de l'Escola de Música Secundària Lake Braddock, per a poder inculcar aquests valors tan importants mitjançant la música. Una obra mestra de Rosano Galante, que es descriu com un entrellaçat de textures musicals precioses. Passen per moments d'alegria, contraposades amb melodies líriques i que ens aboquen a moments de recolliment i meditació més profundes. Amb una mà magistral, Galante condueix totes aquestes melodies a un gran final, retornant al tema principal de Victory. Per tots vostès, Victory, de Rosano Galante. Thank you.
Els que coneixeu a la Unió Musical del Bages i el seu director, en Didac Miralles, no us sorprendrà que la següent obra sigui del gran compositor Jacob de Haan. Ja veureu que durant aquest concert el tornarem a retrobar. Jacob de Haan és un gran autor de música descriptiva i amb la seva música per banda ens planteja escenaris ben diversos. En aquest cas, un bell paisatge de ribera on podem sentir fluir tranquil·lament l'aigua del riu, tot passant per petites i belles ciutats. Per vostès, The River City, de Jacob de Haan. Seguim amb un treball impressionant de Samuel Robert Azo, que ens convida a endinsar-nos en un viatge impressionant per a les sonoritats de l'Orient Mitjà. Estigueu alerta. Durant l'execució de l'obra ens ofereix unes melodies sòlides, delicades i sensuals, passant també per uns paisatges bastant complexos i plens d'entrebancs, on no hi faltaran els ritmes frenètics i els tutis. Us presentem Arabesque, de Samuel Robert Azo. Thank you.
continuem amb aquest programa de música clarament descriptiva, on en cada una de les seves notes, els compositors han estat capaços de plasmar un paisatge, una imatge, una història. En aquesta ocasió, Kiss Black va aconseguir dibuixar musicalment una idea, un recull de moments, un resum de tot un mil·lenni. És una obra per frenar el tràfic del dia a dia, girar els ulls enrere i fer balanç de totes les vivències dels anys passats. Heu de tenir present, però, que aquesta composició de Kiss Black va ser feta el 1997. En aquell moment, els grans canvis ocorreguts en el món de la innovació tecnològica i l'informàtica calaren en la ment del compositor, presentant una música futurista i amb visió del que ja tenim avui, la tecnologia i la informàtica en el nostre dia a dia. Tot seguit, The Millennium Song, de Kiss Black. Thank you.
Arriba el moment de tornar a retrobar-nos amb el nostre estimat Jacob Tejan. I aquesta vegada ens proposa fer un viatge fins als Estats Units, justament en els seus deserts, àrids, on el sol de justícia ha incitat a tantes i tantes imatges icòniques de diligències, indis, cowboys, etc, etc, etc. Doncs Tejan ens proposa un viatge amb locomotora. Sí, sí, un viatge amb tren. Concretament per terres d'Oregon. Doncs, passatgers al tren, que emprenem el viatge. Per tots vostès, Oregon, de Jacob Tejan. Thank you.
d'escoltar una marxa amb una escriptura magistral, divertida d'interpretar i com no d'escoltar. És fruit de la mà de Carl King, un conegut compositor de música de circ. Les seves peces es poden considerar atemporals i es continuen representant per tot el món. Gaudim de la primera marxa del concert d'avui, Axis of the Air, de Carl King, amb l'arranjament de James Swearingen. Doncs sí, Hit the Road Jack. Però a vegades coneixem més els intèrprets de les obres i arribem a perdre'n el coneixement de l'autor. En aquest cas, aquesta gran obra mestra va ser escrita per un gran artista del ritme i el blues, Percy Maithorpe. Però sens dubte, la fama li va arribar de mà de Ray Charles, que la transforma en tot un emblema. Per la interpretació d'aquesta obra, comptem amb la inestimable col·laboració d'un cos de dansa, gràcies a l'Escola Municipal de Dansa Somnis de Moià. Així doncs, Hit the Road Jack, amb arranjament de Frank Bernards. Thank you.
La paraula ignífug és sens dubte associada per tots amb foc, incendi, protecció. Doncs tot seguit us presentem una polca. Sí, una polca, concretament de Joseph Strauss, titulada Fowlfest Polka. Val la pena saber que aquesta peça va ser encarregada a Strauss per l'empresa Wareham, una empresa productora de caixes fortes, promocionades com a incombustibles davant d'un incendi. Així doncs, l'empresa va decidir celebrar la fabricació de la seva caixa forta número 20.000 amb una gran festa, on li demanaren a Strauss que composés una música alegre, joiosa, però que sobretot hi fossin present els elements tradicionals de la forja i la metal·lúrgica. D'aquesta manera, Strauss, amb molta perícia, fa incorporar un nou instrument a la banda, interpretat, en el nostre cas, pel percussionista ferrer Dani Serrano. Per tots vostès, Fowlfest Polka, amb arranjament de Terry Foster.
Creu que aquest nou instrument és una mica difícil de transportar. Anem entrant a la recta final d'aquest esplèndid concert d'any nou. Però abans, fem una passejada pel món de les bandes sonores. I és que... què hi ha de més descriptiu que la música que acompanya incansablement les imatges de la gran pantalla? Per aquesta ocasió, la Unió Musical del Bages, juntament amb l'Escola Somnis de Mollà, us ofereixen Pesadilla antes de Navidad, gran pel·lícula de l'excèntric director Tim Burton. Aquesta entretinguda pel·lícula explica la història de Jack Skeleton, el rei de la ciutat del Halloween, que sense adonar-se'n es troba immers en la ciutat del Nadal. Ell decideix donar a conèixer aquella ciutat plena de llums i alegria del Nadal el que per ell és millor, el Halloween. Tota una trama ben lligada amb música de Danny Elfman dona llum a aquesta terrorífica però alhora divertida història. Endinsem-nos, doncs, en el món del Christmas Halloween, The Night Before Christmas.
I què seria del Nadal sense les melodies més enganxoses i que sense voler sempre acabem taral·larejant? Què seria de la vida sense música? Què seria del món sense color? Què seria del Nadal sense les Nadales? Així doncs, la compositora, sí, sí, he dit compositora, poques vegades tenim l'oportunitat de poder interpretar música escrita per una noia. La compositora Susan Wolters ens ofereix el seu Christmas on the Rock, un medley deliciós on de ben segur identificareu moltíssimes d'aquestes melodies nadalenques amb un ritme de rock encara més enganxós. Per exemple, el tamborilero, el petit Rudolf... Bé, no us dono més pistes. Gaudiu amb The Christmas on the Rock. L'òpera de Verdi no necessita presentació. Quina hora! Tot i que un de nosaltres ens ve aquella melodia al cap quan alcem una bona copa de cava abans de dir salut. Tot i aquest any no hem pogut repetir aquest gest tantes vegades com hauríem volgut, no podia faltar l'esperit de joia i l'alegria del brindis de la Traviata. Per vestir encara més aquest brindis, amb arranjament del cardoní Xavi Ventoso, les ballarines de Somnis ens acompanya. Per tots vostès, el brindis de la Traviata. Salut! Thank you.
deixeu pas gaire lluny les copes. Que el nostre bombardí, Vicenç Duran, ve carregat amb unes bones ampolles de cava. Vicenç, estàs per aquí? Ja arriba, ja arriba. No sé pas si estan buides o plenes. Aviam, Vicenç, buides, plenes. Oh, mira, sembla que agafarà un bon pet. Arribem ja a la recta final. Una de les últimes peces de la nit, per no dir l'última. Sí. Però potser si feu uns bons aplaudiments. Si després feu uns bons aplaudiments, potser el Didac ens regala una estoneta més de música. Tot i que no ens la podem jugar, eh? Que el Procicat ha estat molt clar. Sense mitges parts i concerts curts. Però va, que me'n vaig per les branques que ara no toquen. Això, les copes, el Vicenç i el Cava. Per encetar bé, aquest any 2021, la Unió Musical del Bages us ofereix el brindis de Ferrer Ferran, música maestro. Thank you.
aplaudiment per l'Escola de Dansa Somnis i la seva directora, la Maite Guerrero. El tema de seguretat no ho permetia, però de totes maneres el programa de mà l'hem substituït per la Mireia, que ens ha donat més explicacions. A tota la Junta de la Unió Musical del Bages, però especialment al Marc, a la Mar, al Josep, a la Ruth i a tots els músics que han fet possible que avui gaudíssim d'aquest concert. Moltes gràcies. Hola, bon vespre. Ara em toca a mi una miqueta. Res, de part meva, agrair-vos que estigueu tots aquí, avui, el primer dia de l'any. Per nosaltres ha sigut un concert molt complicat, però ja sabeu totes les causes. Hem pogut assajar poquet, però hem sigut molt atrevits i hem fet tot un repertori nou. Llavors, de part meva, volia agrair de tot cor a aquests músics que s'ho han treballat moltíssim. Gràcies. Desitjar-vos un bon any, espero que aquest sigui millor que el que hem passat i que puguem fer molts més concerts amb vosaltres i res, agraïu-vos de nou la vostra assistència i si tot va bé, fins l'any que ve. Gràcies i bon any.
amb l'objectiu de...